són Francisco Carvajal i Maria del Carmen Jiménez, arribant als jutjats de Palma. Són els advocats que enregistraren presumptament la infanta Cristina durant la seva declaració davant el jutge Castro. Va ser el 8 de febrer del 2014. Han passat més de 3 anys d'aquestes imatges que feren la volta al món. Utilitzant un dispositiu ocult, els investigadors sostenen que els dos missers gravaren l'interrogatori a la germana del rei i que després comercialitzaren les imatges. Castro havia prohibit accedir a la sala amb qualsevol dispositiu per enregistrar àudio i vídeo. ¿Tienen alguna sospecha de quién han podido ver? Sí, tenemos alguna, pero no se la puedo desvelar. Els dos missers s'enfronten a un any de presó per un delicte de desobediència. I dimecres, José María Rodríguez seurà per primera vegada al banc dels acusats. Estarà acompanyat de l'expresident Jaume Matas. Estan acusats d'utilitzar fons públics per a despeses electorals del partit a través de l'agència de publicitat Overmarketing, una empresa que va realitzar feines per al PP a la campanya electoral de les autonòmiques municipals del 2007 per quasi 207.000 euros, dels quals 181.000 es pagaren, segons la Fiscalia, amb doblers negres. Ni en negro, ni en blanco, ni ningún color. Yo del Partido Popular nunca he pagado nada porque no es mi función. Moltes gràcies. La Fiscalia i l'acusació particular que representa el govern demanen per als exdirigents del Partit Popular 5 anys de presó. Adiós, bon dia.